nit sí que farem una lectura a la fresca després de la tempesta que hem tingut. Avui ens toca Segarra en prosa. És una modalitat que moltes vegades s'utilitza en teatre, agafar les proses dels grans autors i transformar-les en espectacles teatrals. Avui presentem un espectacle composat per diferents articles que en Segarra va escriure en el seu recull Cafè, Copa i Puro i l'Aperitiu. Va escriure, o almenys estan publicats, vora uns 300 articles, i quan els comences a llegir no saps quin triar. No saps quin triar perquè el llenguatge del Segarra, la mordacitat, la sornegueria del Segarra queda evident en tots els seus textos. N'hem triat uns quants, els anirem presentant. Evidentment és una lectura dramatitzada, però avui precisament mentre assajàvem amb els actors dèiem d'això n'hem de fer un espectacle perquè el que es diu i el com es diu és interessant. Passi-ho bé, senyor Segarra, ho presentem avui i també recordar que ens queda una lectura a la fresca que és a la plaça de l'Om el proper dijous 21 amb la Galatea. Per tant, per a tots vostès, passi-ho bé, senyor Segarra. Senyores i senyors amics, companys de nit d'estiu i de lectures, si ens feu la gran mercè de compartir aquest moment que ja fretura dels llavis dels actors i les actrius com brollaran uns mots d'altura, idees i paraules ben escrites per un magnífic autor. Déu vos guard, senyor Segarra, us esperen a la taula. Cafè, copa i puro, eines d'un observador, savi punyent com vos, feu la crònica d'aquells fets que us va tocar viure. No us deixéssiu en el tinter res per escarnir o ablanir els nostres cors plens d'enyorança. Sou la veu d'un temps passat, d'un temps que fuig, d'un temps remot. La nit és una calma que convida al xafardeig i a la galvana. Deixeu que les estrelles rutilants i aquest ventet obri la gana. De vostre pensament encuriosit i prou golut que ja ens demana idees i paraules ben escrites per un magnífic actor. Déu vos guarda, senyors Segarra, us esperen a la taula. El cafè, la copa, el puro, eines d'un observador, savi punyent com vos, feu la crònica dels fets a tocar viure. No ablaneixiu en el tinter res per escarnir o ablanir els nostres cors plens d'enyorança. Sou d'un temps passat, d'un temps remot, d'un temps que fuig.
Genés, escrit el 22 de desembre de 1934. El nostre país, com tots els països del món, està ple de llaunes. Entre aquests certs, generalment catastròfics, cal destacar en primer lloc el llauna agressiu. El llauna agressiu és aquell personatge que té 3 o 4 punts de guillat, que viu dins el núvol de les seves idees tronadíssimes i que agredeix tothom que pot amb la mànega soporífera de les seves pròpies idees. Aquest llauna arrossega les síl·labes i es pròdica en capellans, en pessics, a rapar-vos la solapa i a fregar-vos una mena d'alè apostòlic per la punta del nas. Es fa un tip de passar targeta i, vulgues o no vulgues, vol ser presentat i vol encabir el terratrèmol de la seva conversa en aquells precisos 5 minuts desagradables en què esteu fent tard a una cita o bé esteu sota la influència d'un corrent d'aire. Dintre el tipus del llauna agressiu hi ha un subllauna incomprès, desatès o perseguit. Aquest llauna té un aire patètic que no us arriba a commoure del tot. És aquell que ha vingut 233 vegades a casa vostra i sempre li heu fet dir que no hi sou, la qual cosa no priva que ell insisteixi fins a la consumació dels segles. De vegades, les pretensions d'aquest subllauna són modestíssimes, però a vosaltres, sense saber per què, us horripilen i fugiu del subllauna fins a gratar la incorrecció. Un altre tipus de llauna vulgar dintre la categoria semiagressiva és el llauna malalt, o que es pensa estar malalt. Aquest home, de color trencat, d'aire borrós, de gesticulació insignificant, fa ús de la seva tabarra patològica amb la insistència musical del grill. En els detallets arriba en un realisme impúdic. I aquesta llauna, si és una plaga passadora per a la societat de la seva època, arriba a les proporcions d'un granet enverinat dolorosament per a la pobra família que l'ha de digerir. Una altra mena molt corrent de llauna és el llauna tímid. Aquest llauna tímid és aquell que se us enganxa i arrossega una conversa inarrossegable només perquè li manca l'esma d'acomiadar-se. És aquell que quan aneu de pressa pel carrer us atura, perquè la timidesa en ell es converteix en una mena de vertigen i l'engoleix fatalment dins l'abisme d'un diàleg forçat que és precisament tot el contrari d'allò que ell desitja. Perquè el llauna tímid no té cap necessitat ni cap interès d'aturar-vos ni ganes de dir-vos res. El tipus més abundant de llauna és aquell del llauna normal, que no és el tímid, ni és agressiu, ni és guillat, ni perseguit, sinó que només és llauna. És aquell que sempre que gira cua dieu «Quin home més pesat». Aquest tipus de llauna gasta una salut excel·lent. Moltes vegades diu coses que no tenen res de particular i fins són intel·ligents. Ser llauna és una condició humaníssima. I tots en tenim un tant per cent. En la formació de la nostra ànima. L'home que no té absolutament res de llauna No existeix! Les delicades mentides. 9 de gener del 1930. Algú creurà que nosaltres hem vingut al món per actuar d'una manera fisiològica i contribuir a la conservació de l'espècie. No, jo no em barallaré amb ningú, ni discutiré res sobre les finalitats a què ens destina la història natural. Ara bé, jo crec que l'home ha vingut al món per dir mentides. El fet de mentir, de falsejar la veritat, o allò que nosaltres ens pensem que és la veritat, ens sembla la cosa més dolça d'aquest món. I no sols la cosa més dolça, sinó l'única compensació que se'ns ofereix en aquest tripijoc tan tèrbol, tan incoherent i tan disgustat que se'n diu la vida de cadascú. La paraula civilització equival a la paraula mentida. Mentida vol dir afirmar o presentar com a certa i real una cosa que no ho és. I la civilització tendeix precisament a aquesta mena de jocs de mans delicats. Des que el món és món,
L'home lluita contra el realisme i contra els fets naturals. Les cotilles que les dones duien en altres èpoques, les faixes que duen avui, ajudades dels massatges, dels banys turcs i dels règims alimentaris especials, amb tots els secrets i totes les invencions de la perfumeria, no són altra cosa que presentar un cos que fa rodar el cap, si voleu, però que és una mentida biològica. El que diem de les dones ho podem dir dels homes. Les nostres galtes ben rasurades, les perruques que usen determinats senyors, els aparells ortopèdics, no serveixen per altra cosa que per a falsejar la nostra realitat. Ara imagineu-vos totes les mentides que diem d'un cap de dia a l'altre. Mentides interessades, mentides per vanitat, fins allò que la gent en diu mentides piadoses. Això són les mentides que dicta l'instint de conservació. Després, hi ha les mentides gratuïtes, que gairebé totes volten al costat del problema sexual. Aquelles mentides que un home fabrica en una penya d'amics, tot fumant un cigar i sentint com es resol satisfactòriament la digestió gàstrica. Les mentides que degeneren en calúmnies o en perjudici d'altri, només que per satisfer la vanitat d'un instant. Després d'aquestes mentides sexuals venen les de gran fantasia, les que atribueixen al mentider proves de valor, mentides explotades impunement. Imagineu-vos tots els inventors de religions, totes les complicades, absurdes i monstruoses teogonies que s'han inventat els eixerits de les tribus per assolir que els homes treballin, se sacrifiquin, es deixin tallar una mà o deixin prostituir llurs filles. Tot això ho fa l'home, ho fem nosaltres, per destruir l'efecte llepissós de la dura realitat, per superar-nos, per posar-nos un panatxer damunt la closca de gallines vergonyants. I contra aquest mal és gairebé impossible lluitar, perquè de vegades en les mentides rau el consol i un sentit de continuïtat de la vida. Qui sigui pur, que tiri la primera pedra. El qui no hagi estat mai atacat de la dolça vanitat de mentir, que em digui que sóc un malabarista pèssim. Si vas per la Salzareda i et descalces vora el rec, si el teu mocador de seda se t'esquinça i fa un gemec, si t'escavellen les branques i el puny va per mals camins, no riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. No riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. Si el captaire de la mona d'un barret de general, si la bèstia s'almirona quan baladreja el timbal, i ell li repiquen les anques i ella fa uns passos molt fins. No riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. No riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. Si per tu algun perdulari aixecar-me el bec, si per d'anar de rosari se m'esllavissa un renec, i si voleien les tranques i el puny va per mals camins, no riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. No riguis, les dents blanques me les sento cor endins. Si dubtels a la mirada i el meu parlar no s'entén, si amb la passa mal guiada m'encenia l'aigua ardent,
dents blanques me les sento cor endins. Si vols reposar algun dia, sense neguit ni mirall, si el teu cor se m'esmunyia, estrafent l'escarafall, si no torbes i no hi manques, i a la fúria dels instints li has deixat les portes franques, no m'ensenyis les dents blanques, no riguis. No m'ensenyis les dents blanques, no em mosseguis, cor endins, no riguis. No m'ensenyis les dents blanques, no em mosseguis, cor endins. L'orangutan, novembre del 1922. Suposo que us ha passat moltes vegades allò de trobar relacions directes entre els animals i les persones de la vostra coneixença. A mi, aquest vici de comparar les relacions el tinc ficat al moll de l'os. Tant que per tal de fixar la idea que m'he fet d'una persona, no tinc altre remei que atribuir-li el nom d'una bèstia. A la casa dels simis d'Anvers he trobat gairebé la meitat de les meves coneixences. Des dels simis petitets, cridaners, tastolletes i pocasoltes, que es pelen de fred i grinyolen com uns desesperats, fins als cinocèfals malcarats i els mandrís rancuniosos, i un ximpanzé femella irascible i baliga-balaga, un podia anar evocant el senyor fulano o la senyoreta tal o tal. Però entre els simis hi havia l'orangutan. L'orangutan ja és una altra cosa. I hauria estat de mal gust, intentar comparar-lo amb cap exemplar de la fauna humana que tenim la desgràcia de patir cada dia. I és curiós. L'orangutan és el simi que té una fesomia més intensament humana. El cabell esparrucat i roig i la barba que porta són gairebé d'home. Els seus ullets parlen com cap llengua. L'orangutan no té res de vell. Podríem dir que és més lleig que un pecat. Però tot i ser més lleig que un pecat, jo no conec ningú, cap cara d'home ni de dona, que tingui aquella mena d'expressió celestial que tremola en els ullets i la boca monstruosa de l'orangutan. Aquest simi va vestit amb una manta de pèl llarg, espès, finíssim, d'un roig fosc i ben pintat, d'una qualitat meravellosa, més suau i més flexible que tots els renars i totes les martes que duen les dones al coll. L'orangutan té damunt de tots els simis el gran prestigi de la seva mandra, de la seva indiferència davant de tot. Els altres simis que coneixem cauen en la banalitat de voler entaular un diàleg grotesc amb nosaltres, ens demanen un cacauet o es molesten perquè els inquietem. A l'orangutan ja podeu anar-li amb brocs i amb segones de canvi. Ell us mirarà una mica sense donar-vos gens d'importància. I després s'estirarà a poquet, anirà desplegant aquells braços que no s'acaben mai i menyspreant-vos d'una manera absoluta es girarà d'esquena. I aleshores s'estarà una bella estona amb un trosset de fruita entre els dits, estirant els llavis horribles sense acabar de decidir-se mai. L'orangutan és la bèstia que tant se li en dona tot, que no s'admira de res, no es preocupa de res. Però no cregueu que l'orangutan sigui una cosa poca solta, no. Jo he vist bastants de bèsties i bastants de persones. I una bèstia sempre és una bèstia, però un orangutan és una altra cosa.
Cabaret per a matrimonis, 23 de juny del 1932. Abans. Jo sempre que dic abans em refereixo a 12 o 15 anys enrere. Els cabarets eren ensupidíssims. Es ballava amb una correcció absoluta. Les dones ensenyaven molta menys pell que en l'actualitat. La gent bevia moltes més taronjades i aigua mineral. Fumava un 10% de tanguistes. Les atraccions dels cabarets eren manses i honestes. I, malgrat tot això, els cabarets eren una cosa perversa. Anomenar la paraula cabaret era com anomenar l'entranya en la qual el diable acumulava més bilis i més mala intenció. Quan a una senyora li deien que el seu noi freqüentava els cabarets, encenia 2 ciris a Sant Antoni. I els cabarets tenien un prestigi d'escàndol ben merescut, perquè hi havia embriacs autèntics que feien grans terrabastalls, que trencaven copes i senyalaven la pell del pròxim. Alguns cops entrava la policia a desfer bronques i a endur-se culpables. Les dames del cabaret eren molt més aficionades a l'histerisme que no ho són ara. Sempre entre els barrilaires hi havia un noi que deia que era metge sense ser-ho i feia la respiració artificial a la necessitada i les pressions abdominals a les xicotes atacades d'histèria. Anar al cabaret, aleshores, tenia un cert atractiu. Els casats procuraven presentar-s'hi amb tota la impunitat d'amagatotis, quan tenien la dona molt lluny i estaven convençuts que ningú no els podia comprometre. En aquella època eren raríssims els matrimonis que s'arriscaven a presentar-se en un cabaret. Havia de ser un marit molt olla o molt càndid perquè fes una cosa així. El matrimoni que havia comès aquella imprudència corria molts perills i, com que la nova s'escampava com la pólvora, passava que a la cuinera d'aquest matrimoni no li volien despatxar res a la plaça. I la dida del nen es trobava al Passeig de Gràcia, que totes les altres dides li feien mala cara. Ara, els costums han canviat. Avui dia, als cabarets hi va una quantitat de matrimonis i de noies solteres amb llurs famílies. Jo he vist, en taules ocupades per matrimonis burgesos, artistes del cabaret invitades a beure una copa de xampany i a donar la seva opinió sobre l'estatut o sobre la situació moral i econòmica del país. Aquesta mena de vacuna que han sofert els cabarets de la nostra decentíssima burgesia els ha tret tota la malícia. Els amos prou fan el que poden per presentar artistes ben excitants i per fer unes mesures d'alcohol ben generoses, però no passa res. És a dir, passa que cada dia hi ha més matrimonis, més gent pacífica i honesta que va a contemplar objectivament el vici, amb l'egoisme del qui es mira els toros des de la barrera. Els veritables barrilaires i els veritables disbauxats avui no podran anar als cabarets perquè els han pres el lloc les persones que abans només es dedicaven a tirar pales oques. Els llibertins hauran de llogar un local destinat a conferències de Sant Vicenç de Paül i allí conduir-se amb una contenció i amb una discreció absolutes per veure si dins del local es produeix la flama de la perversitat i de l'escàndol, perquè si han de refiar dels cabarets i altres llocs de perdició, més val que pleguin. Quan dorm l'estel i la ventada fina, l'home que viu amb l'esperit desert endevina darrere la cortina la dansarina del cafè concert. Vola un perfum intens de violetes amb la dolçor dels violins malalts. Vibra el metall sonor de les trompetes i la fonda harmonia dels timbals. I dins la gran melancolia boja on la música és densa com el fum, sobre les quins d'una cortina roja i arreu s'escampa un devessall de llum. I cada cor sent una esgarrifança i cada esguard tremola més despert quan
surt tota flexible per la dansa, la dansarina del cafè concert. Fa amb els turmells serpents i cabrioles, al cap només el mou un pensament. Estira els braços i les castanyoles, repica l'aire melindrosament. És el vestit de neu flamarada, un gran claver enamorat que mor, la pedra fosca de les arracades, brinca l'orella sota un núvol d'or. I cada esguard embadalit fulgura i s'encalcen els crits amb les raons, mentre ella fa moure la cintura al ritme estrafolari dels talons. I quan la dansa rumorosa fina i quan el so de la música es perd, sospira com una rosa purpurina la dansarina del cafè concert. Quan dorm l'estel i la ventada fina, l'home que viu amb l'esperit desert endevina darrere la cortina la dansarina del cafè concert. Mitologia. 8 de novembre de 1933. Aquells poetes grecs que generalment acostumaven a ser secs com els verdums de gàbia i anaven de poble en poble amb una túnica llogada picant 4 olives i 5 de vi, amb la lira carregada al coll i recitaven poemes sublims i etzibaven paraules meravelloses, van contribuir enormement a aquell magnífic i monstruós mare magnum de la mitologia grega, en la qual tot era representat, des del famós Júpiter, pare dels déus, fins a la nimfa més trista que personalitzava una cosa tan impalpable i tan poc considerable com un esternut o com la intenció d'acordar-se les sandàlies. És curiós, però, que a Grècia, on era conegut el sistema electoral, no se'ls hagués acudit als poetes d'incloure dintre la mitologia, de la mateixa manera que hi havia les fúries, les parques, les gràcies, les muses i les dríades i altres 50.000 divinitats per l'estil, una mena de sirenes o de gorgònies, que hom anomenaria les eleccions. Eleccions! Aquestes divinitats podrien haver tingut molts objectes: vetllar pel sufragi, protegir els candidats de tota mena de malalties, excitar i il·luminar els ciutadans en el dia de l'elecció, o bé marcar els candidats indesitjables amb una mena de verola incòmoda o amb una enorme piga al clatell que els delatés als ulls del públic. Perquè aquests monstres més o menys divins que jo m'he atrevit a batejar amb el nom de les eleccions, és evident que existeixen. I si els grecs no varen saber poetitzar-los, ni divinitzar-los, ni trobar-los una forma i un vestit adients, nosaltres, homes del dia, influïts per l'arquitectura funcional i pels films americans, podem precisar el color, l'olor, el vestit, el terrabastall i tota la biologia i tota la moral d'aquests monstres en una forma més moderna i adequada a la nostra manera de ser. Les eleccions no són 3 com les gràcies, ni 2 com les sirenes. Són 7 i simbolitzen la passió dels 7 dies de la darrera setmana electoral. Aquestes divinitats electorals, que ho aturen tot i ho encenen tot, que fan que tothom només estigui per elles, tenen una gràcia extraordinària i per això jo els atribueixo la condició de divinitats. I aquesta gràcia és la de crear imponderables, la de destruir la lògica i la d'esbotzar tots els càlculs dels realistes de la política. Tenen aquest punt diví de bogeria i d'imprevist que converteix la màquina política dels pobles en una cosa viva, ondulant
i misteriosa. L'aire irrespirable. 28 de setembre de 1933. Jo no sé si a vostès els passa el que em passa a mi. I el que em passa és el següent. Començo a estar una mica tip de sentir parlar de política. Imaginem-nos la nostra real situació en aquest món. Vivim en una minúscula berrugueta castigada de civilització que ocupa un lloc menyspreable en l'espai de la pallarofa d'aquesta mena de fruita que va donant voltes estúpidament i que no se sap ben bé el dia que s'aturarà i que hem convingut a anomenar terra. Sota els nostres peus hi ha un inacabable i tenebrós món mineral del qual no sabem la fi. Damunt el nostre cap hi ha el món dels ocells, dels aviadors i després l'infinit país dels astres. Si ens situem dintre l'ordre del temps, el que està passant ara a Barcelona és una cosa pobríssima, comparat amb la riquíssima potència d'una imaginació ben disposada per a les fantasies històriques o per a les fantasies futuristes. I, en canvi, la pobríssima curiositat de la gent no es mou de la plaça de Sant Jaume. És tristíssim que ens passem tota la vida davant l'espectacle vulgar, monòton i gris de la concupiscència, de la gana o de la impertinència d'uns quants senyors que són els que remenen les cireres de la política més disgustada que es coneix. I això no obstant, aneu allà on vulgueu i només us pregunten això. Què sabeu de nou? Què passarà? Què farà el president? I ara com petarà tot plegat? Després us venen i us diuen... A mi m'han dit... I quan es descapdella la tant de dols... A mi m'han dit... A mi m'han dit i a mi m'han dit... I... Jo ho sé de bona tinta... I ho sé de bona tinta... Sembla que ara ja és un fet. Exacte, ja podeu estar seguríssims que les noves que anireu pescant i els descobriments que se us presentaran davant els ulls, gràcies, no us acostaran ni 1 mil·límetre al camí de les estrelles, el camí de la franca alegria i dels somnis policolors. Tot serà tan trist i pobre i inútil com les genolleres dels pantalons d'un regidor descarat en indumentària. El formatge de la política local és una substància immenjable i nosaltres ens hi submergim fins a l'asfíxia. És per això que ja deia jo quan començava a estar una mica tip de sentir parlar de política, de no poder-me evadir de cap manera del diàleg i de vegades de l'interrogatori inquisitiu, motivat per les incidències sense suc ni bruc de les martingales d'uns senyors que toquen el violí, que fan l'enfadat, que remenen una farina retòrica pastada sense gens d'elegància i que pinten del gris més atrotinat la caricatura d'una cosa que en altra mena de mans podria ser una política perfectament digestiva. Per això, a les nits, m'agrada tancar-me sol a la meva cambra i m'agrada sentir ploure i pensar que els boscos s'omplen de bolets i que les formigues s'engreixen. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu les cançons del port de la Selva. Gener de 1923. La cançó és aquella mena de gràcia natural que surt de la boca de l'home per fer-li companyia a les hores del treball i que l'home recorda i la reprèn en aquells moments que descansa el cos i s'engresca l'ànima. Tothom canta com pot i aprèn les cançons d'allà on pot. A la vora de les ciutats, les fines cançons del mar i la muntanya s'han mort d'enyorament. A les fàbriques i als magatzems canten els obrers les tonades dels teatres del Raval, les cançons canalles de la música estrident dels pianos elèctrics. Canten aquestes cançons perquè són les úniques que han pogut aprendre i les úniques que se'ls han enganxat a l'orella. Però les canten
amb la mateixa fe i amb el mateix desig de lirisme que aquell pastor dalt les muntanyes guarda entre els llavis i les dents una tonada pura. Si aneu per aquests camins desarrapats, us adonareu que les cançons cada dia són més vergonyoses. I aquells que les saben no les volen deixar anar així com així i se les guarden ben cosides a la boca com si estiguessin gelosos, com si desconfiessin de les vostres paraules i de les vostres orelles que tenen tanta set d'escoltar-les. Les cançons de lladres i de presons, les agres cançons de mosses traïdes i de venjança se solen arraconar dalt la cresta de la muntanya. La cançó d'amor i de sentiment s'escampen per tot arreu, allí on hi hagi una llenca verda i una casa i 4 pallers. Les cançons de la mar i de l'enyorament, les cançons de taverna i de malícia xuclen tota la sal de l'aigua i s'escampen per la costa. En general, la gent de la costa són més donats a cantar que la gent muntanyenca. La cançó, pel mariner, és mitja vida. I així com el pastor i el pagès són cantaires individuals, el mariner es cerca la companyia del cant. Dins la taverna i entre la fumera d'aquell encens picant de les pipes, els mariners canten a 3 veus i fan un cor perfecte. Les seves amistats van lligades amb les cançons. El cant no és una cosa de per riure. És una funció gairebé religiosa i encara que la cançó sigui banal o canalla, el mariner li fa tots els honors i la tracta com una senyoreta. Cada un d'aquests pobles de la costa té la seva manera especial de cantar una cançó. Si a la taverna hi ha una colla que canten i en ve un d'una platja de la vora, moltes vegades sentireu que l'intrús diu: allà la cantem així. Els cantadors dels pobles contesten una mica violents: doncs aquí la cantem d'aquesta manera. I contesten a plom i duresa, segurs que són ells que la canten tal com s'ha de cantar. Al port de la Selva, les cantades se solen fer a la nit, al vol d'una ronda de canya o d'aiguardent, quan s'ha plegat el ram de les cartes i quan la mica de la febre de l'alcohol deslliga les cordes sentimentals i obre la capsa de les rialles. I aquestes cançons són les flametes de l'esperit que tremolen en el paí de cada barca i entre els fils de la xarxa apedaçada. I que a la nit es troben i s'inflen i prenen tota mena de colors i tota mena de formes, animades amb el vi i balades amb el fum. Són l'amor i la tristesa i la ironia que fa anys i anys es van arrossegant per les garrigues de les muntanyes i s'arrapen a la calç de les parets i s'amaguen entre les roques mullades i segueixen la plata del peix i la humitat de la proa i el sospir de la vela. Vinyes verdes vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'auserda, verd vora el blau mariner. Vinyes amb la fruita verda,
vinyes verdes del coster. Vinyes verdes del repòs, vora la vela que passa, cap al mar vincleu el cos, sense decantar-vos massa. Vinyes verdes del repòs, vinyes verdes del repòs, vinyes verdes del repòs. Vinyes verdes dels repòs. Vinyes verdes, soledat, d'Albert en l'hora calenta, raïmí cep retallat, damunt la terra lluenta. Vinyes verdes, soledat. Vinyes que dieu adeu al llagut i a la gavina i el pissarrellet de neu, cara neix i cara fina. Vinyes que dieu adeu. Vinyes verdes del meu cor, dins el cep s'adorm la tarda, raïm negre, pàmpol d'or, aigua, penyal i basarda. Vinyes verdes del meu cor, vinyes verdes del meu cor, vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes fora el mar, verdes a punta de dia, d'un verd suau cap al tard, feu-nos sempre companyia. Vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes vora el mar, vinyes verdes vora el mar. Vinyes verdes vora el mar. Miss Espanya 1934. La senyoreta Eugènia Enríquez Girón ha estat nomenada Miss Espanya 1934. Jo la felicito de tot cor, si és que aquesta senyoreta, el fet de ser Miss Espanya, li proporciona satisfacció personal o li proporciona qualsevol mena d'èxit en aquest món de llàgrimes i misèries. Deixant de banda tota la simpatia que m'inspira aquesta senyoreta Enríquez Girón, la qual no tinc el gust de conèixer, he de confessar que cada vegada que aquest tronadíssim món del periodisme gràfic, xafarder, sentimental i cursi, comença a remenar la cua al voltant del tema de les Miss, a mi em ve una mena de fàstic positiu. És lamentable i és ridícul fins a l'extrem aquest prodigar títols de Miss a no importa què. Les raons per mostrar el punt de màxima ximpleria que s'ha arribat en els concursos de Miss són infinites i que consti que les meves raons no són precisament d'un moralista rondinaire, apergaminat i escarafallós, sinó ben al contrari. Jo trobo estúpid el que es fa amb les senyoretes d'avui dia, posant-los una banda on hi ha unes lletres generalment poc gracioses, retratant-les amb un somriure afectat i una llum ingrata i obligant-les a dir una sèrie de banalitats a un reporter generalment 10.000 vegades més analfabet que la pobra Miss, que diu que li agradaria ser artista de cinema.
I ho trobo estúpid tot això, precisament, pel respecte que mereixen les senyoretes i perquè crec que han vingut al món per fer coses molt més poètiques i més útils que omplir un buit en la premsa més tronada i banal del país. I encara hi ha coses molt més greus. Segons tinc entès, en l'elecció de la darrera Miss Espanya es produïren serioses protestes per part del públic i la pobra Miss elegida ha estat xiulada per aquells qui creien que el jurat havia fet una gran injustícia i això és senzillament repugnant. Els organitzadors del concurs de Miss Espanya o de la que sigui han arribat a aquest èxit imprevist. Han arribat a que es provoqués un dels fets més idiotes i més inhumans que existeixen, que el públic xiulés i protestés la presència d'una criatura de 17 anys bonica com un sol i fresca com una rosa. Els qui s'empesquen la fabricació de Miss poden dormir tranquils. Gràcies a la seva inconsciència, el món ha donat una prova d'imprevista brutalitat. Xiular una pobra noia perquè, segons l'opinió d'uns quants, no era la més bonica. A mi em sembla que valdria la pena que la gent s'adonés que ja n'hi ha prou de Miss, que l'abús que se n'ha fet no per raons de moral, sinó per raons de bon gust i de sentit comú, demana una mica de repòs. Que deixin estar tranquil·les les pobres noies. Valdria la pena que en lloc de torturar les xicotes comencessin a fer concursos de, no sé, de míster. Es podria elegir míster escanyapobres, míster rebenta pisos, míster tartuf, míster corruptor de menors. Es podrien fer concursos de místers entre el diputat més ase o més desaprensiu del Parlament, entre l'home d'afers que tira més pel dret, entre el poeta més llauna o el periodista més analfabet. Aquests concursos agafarien, no cal dir-ho, un punt de ferocitat i de passió que faria un gran efecte. Perquè creieu-me, és molt fàcil divertir-se a les costelles de les pobres noies i de les seves modestes famílies. I encara hi ha barres que es pensen que en aquestes lamentables exhibicions de Miss Mercat del Ninot, Miss Carrer Xuclà, Miss Barri de la Salut o Miss Bataclan, a les xicotes se'ls fa un gran favor i de passada es fomenta la cultura, les arts decoratives i el treball nacional. Jo crec que el món sempre ha estat ple d'imbècils i a mi m'agradaria veure retirats uns quants senyors que conec, tancadets dins d'una gàbia, amb l'uniforme de míster i rosegant una fulleta d'enciam com els ocellets de la Rambla. El llibre del tabac, sense data. Baudelaire, que és l'inventor del sistema de la sensació fisiològica aplicada a la poesia, o sigui, que és l'inventor de la poesia moderna, fou el primer d'adonar-se del valor del tabac com a element poètic de comparació i imatge. El mateix Baudelaire va escriure, com tothom sap, uns assaigs perfectes sobre l'opi, el vi i el hatxís. L'assaig sobre el tabac li va restar al tinter. I s'ha de confessar que és llàstima que Baudelaire no l'escrivís, perquè les seves pàgines sobre aquest punt encara ens farien plorar d'entusiasme. Sobre les drogues tèrboles, sobre les begudes excitants, s'ha escrit tota mena de literatura. El te, aquesta gran ensarronada que s'ha pensat l'elegància moderna, en el servei dels extremoorientals, ha produït finíssimes troballes de meditació espiritual. En canvi, el tabac, que és la droga més humana, més sòlida i més transcendental que hi ha en el món, no sé per què, resta encara sense el comentari que es mereix. El llibre del tabac encara s'ha d'escriure. Els editors i els literats baden una mica perquè el dia que s'escrigui aquest llibre, tal com jo m'imagino que ha de ser, és molt fàcil que es tradueixi a totes les llengües i produeixi un negoci editorial dels més forts. Però escriure aquest llibre no és bufar i fer ampolles. No es tracta d'una cosa improvisada, sinó meditada i documentada fins al moll de l'os. El que emprengui aquesta tasca s'ha de fer càrrec de la importància i la responsabilitat que hi ha en la seva obra. Ja sé que algun fumador, en llegir les meves afirmacions, dirà que no hi ha per tant. Aquest fumador l'invito que s'estigui 3 dies sense fumar i al cap de 3 dies ja em sabrà dir si val la pena o no de tractar amb respecte un tema
com el del tabac. Aquest llibre, tal com jo el veig, hauria d'agafar el tabac com una de les forces del món, no una força espiritual com l'amor, ni una força material com l'electricitat, però sí una força que participa de la naturalesa de totes dues. No hauria de ser tampoc una obra purament científica, ni purament moral, ni purament literària. Hauria de nedar entre dues aigües, però no hauria de ser, naturalment, un llibre fred, sinó una obra apassionada que tingués el seu punt de vibració dramàtica. L'autor no hauria d'abandonar mai la seva mirada sentimental i el seu nervi emotiu. Jo estic segur que un llibre així serien faves comptades i no hi hauria fumador, per poc conscient que fos, que no el llegís. Poder-lo escriure és una de les meves aspiracions i una de les meves vanitats. És pensar que me'n sortiré algun dia si m'hi poso. Ara que aquest dia trigarà molt a arribar encara i si és possible que d'aquí que jo em decideixi algú hagi aprofitat la meva idea i se n'hagi sortit molt més bé que jo. Com que el tema me'l miro amb gran respecte, abans d'escriure'l, jo em proposo viatjar per terres llunyanes i adquirir una experiència i una cultura sobre el particular que ara, desgraciadament, no tinc. Quan sigui vell i la faringitis i la bronquitis no em permetin empassar-me un glob amb l'enyorança del bé perdut i afinant a una tendra serenor dramàtica que m'hauran donat els anys, és possible que amb tota calma escrigui aquest llibre. I si hi ha algun editor que vulgui guanyar diners o no li vingui de 10 o 15 anys, ja sap que em té a la seva disposició. A la tendríssima edat de 17 anys, em vaig fer soci numerari de l'Ateneu Barcelonès. En aquesta casa inefable hi havia aleshores un criat vell que semblava un cigró bullit, amb un bigoti com una ploma d'àngel. Aquest criat em deia Don Josep. Escolti, Don Josep, Déu lo guard, Don Josep. Dispensi, Don Josep. Un tracte tan excel·lent i tan considerat, a més de la seva graciosa desproporció, em feia l'efecte com si em tiressin un pinyol d'oliva a la punta del nas. Una cosa que molesta i fa riure a la vegada, i de la qual no té esma de protestar. Aquell pobre criat vell va deixar d'existir, i jo, com a Don Josep, també vaig deixar d'existir. Després d'aquesta excessiva prova de respecte, vaig pasturar uns quants anys en plena insignificància social. A Madrid, però, es va tornar a complicar la meva existència perquè en alguna despesa m'havia sentit dir amb visible rubor per part meva «Don José», i algun poeta bohemi del cafè de Puerto Rico em deia amb to de xacal «Oiga usted, José María, aquest Don José, aquest José María, em feien dubtar si en la meva persona hi podia haver alguna cosa de romanticisme flamenc. Perquè, com podeu suposar, jo pensava de seguida amb el Don José de l'òpera Carmen i amb el José María el Tempranillo. Una altra prova de respecte grotesc l'havia rebuda d'un barber jueu de Charlottenburg que em deia «Herr von Sagarra» i em deixava el cap com un bòlit. De tant en tant, molt de tant en tant, aquest respecte es complicava amb al·lusions al meu ofici. Per exemple, ja fa anys que amb el meu gran amic Lluís Llimona
Anàvem al Fort de Sant Jaume a comprar un parell d'encasades. Ai, qui diu un parell d'encasades? Diu coques de llardons. I aleshores hi havia un dependent que, tot embolicant la llamina dura, amb el cap una mica baix, amb un somriure tendrament comprensiu, m'interrogava en aquesta forma: «Què ens prepara el senyor Segarra?» A l'Excelsior havia sofert un interrogatori per l'estil, però en una forma més lacònica. El de la pregunta era un excel·lent cambrer que capellà a la darrera hora, tot servint un whisky, deia: «Què preparem?» Però fora d'aquestes anècdotes vulgars que, naturalment, em feien un efecte excepcional dintre la meva vida de relació, m'he passat una pila d'anys sentint-me dir el meu cognom a seques de la manera que es diu a una persona que fa de fill de família que no té una idea ben clara del sentit de responsabilitat, que paga cèdula de classe ínfima, que no té dona, ni fills, ni maldecaps d'importància. En una paraula, he pogut viure sense inspirar ni una gota del respecte que inspiren els anys o la importància social. Però d'una mica de temps a aquesta banda he observat un símptoma terrible, el més dramàtic potser de la meva vida. Es tracta que ja no són els cambrers ni els dependents de les confiteries. Es tracta que algunes persones, moltes naturalment de la primera volada, nois d'universitat, dependents, aficionats o professionals que comencen, xicots de bona fe que he conegut a Barcelona o en altres poblacions de Catalunya, al moment de topar-los pel carrer i en saludar-los jo amb tota l'amabilitat possible, he vist amb astorament que algun d'ells es treia el barret i em deia: Passi-ho bé, senyor Segarra. I aquest passi-ho bé, senyor Segarra, dit sense to de burla i sense ganes d'ofendre'm, ha estat la primera punxada que he sentit al fetge. L'anunci de les xacres internes i de les decrepituds externes i que, en definitiva, fa tuf de caixa de morts. O l'efecte de començar a ser una mena d'animal dissecat. Un senyor, tal com jo el veia quan tenia 20 anys, era un exemplar amb una panxa sense proporcions, que posseïa una barba, una moral, un compte corrent, un braguer i 4 fills. Un senyor, me l'imaginava de moltes maneres. El que no m'imaginava mai és que passant pel carrer algun dia un jove de 20 anys, com jo era aleshores, em pogués dir traient-se el barret: Passi-ho bé, senyor Segarra! Temps del blat i les roselles, les finestretes baden dins la nit, tremola el fanalet de cada estrella i les flors del torrent s'han adormit. Resten al cor espurnes de paisatge, ombres de verd que empalideix la son, la caminada pel penyal salvatge i el desig d'arribar fins a la font. Passi-ho bé, senyor Segarra, passi-ho bé i bona nit. Passi-ho bé, senyor Segarra, passi-ho bé. Ara el record és una fumarola, un cansament molt dolç amar al pit, com un ocell nostra esperança vola. Ara és l'hora més fina de la nit, és l'hora que l'orgull sap abaltir-se, l'hora del rossinyol enamorat, i perquè brolli sense avergonyir-se el tebi pla de la sinceritat. Passi-ho bé, senyor Segarra, passi-ho bé i bona nit. Passi-ho bé, senyor Segarra, passi-ho bé. Ai, senyor, perquè aquesta nit m'inquieta i em fa l'ànima verda com un prat. Quina alegria pàl·lida i secreta, quin gotellim de fina pietat. Pensem que cada porta porta el signe
tot moment. N'és benaurat qui lluita i es resigna, i l'amor no li esclau el pensament. Passi-ho bé, senyor Segarra, passi-ho bé i bona nit. Passi-ho bé, senyor Segarra, passi-ho bé. Senyor, per totes nostres nafres velles, deu-nos la gràcia d'estimar i plorar, i nits de juliol plenes d'estrelles, després d'un dia llarg de caminar, per vostra rutilant glòria infinita, fent canvis el que passa i el que mor. La il·lusió com una flor petita no se m'apropia mai dins del meu cor. Passi-ho bé, senyor Segarra, passi-ho bé i bona nit. Passi-ho bé, senyor Segarra, passi-ho bé. Moltes gràcies. Ara voldríem que pugés una dama a l'escenari. Sisplau, la senyora Núria Tubau. Podria pujar un moment, sisplau? Núria Tubau! Li cantem una cançó? La Núria ha fet 80 anys, I és una... Per aquí? Per molta... Estimada Núria, la Núria Tubau, aquesta noia filla d'uns cansaladers del barri d'Hostafranc, que només va estudiar primària perquè treballava amb els pares a la botiga, ha fet 80 anys. I avui el Teatre Sant Cugatenc li vol retre un merescut homenatge un cop finalitzada aquesta lectura a la fresca del Passi-ho bé, senyor Segarra. La Núria i el seu galant Martí fa 18 anys que viuen a Sant Cugat, al barri dels Poetes, i com no podia ser d'altra manera, en unes persones tan lletrades i cultes ho fan al carrer del gran poeta admirat Josep Carner. I des que han arribat no han parat de participar en la vida associativa i cultural de Sant Cugat. Els podeu trobar en un concert de l'orquestra, en una conferència a l'Arxiu, a la presentació d'un llibre a l'Òmnium, participant en algun recital i sobretot en tot allò que faci referència a l'art de Thalia, perquè el teatre és el punt flac de tots dos. I és que des de la seva arribada no han parat de fer-se un lloc entre nosaltres, sobretot en els nostres cors. Si tots els que venen a Sant Cugat fossin com ells, seria impossible destriar entre nouvinguts i santcugatencs de tota la vida. Jo, que visc al poble que m'ha vist néixer,
tinc la idea que la Núria i el Martí formen part del paisatge santcugatenc dels de tota la vida. Aquesta noia, que venia a la cancel·lada de racionament de la postguerra, que només va poder estudiar primària, va cremar molts jerseis posats a la lampareta per amortiguar el llum i no molestar la seva germana que dormia amb ella. I es passava les nits llegint teatre, llegint novel·la, llegint biografies. Tot i que es llevava a les 6 per anar a treballar. Aquesta noia, que apuntava maneres literàries, va guanyar l'any 71 el Premi Ciutat de Barcelona de Literatura amb la 72. El Premi Ciutat de Barcelona de Literatura amb la seva obra teatral per a joves, Princeses, deeses, foteses. I va acabar guanyant altres premis literaris i editant i va veure representades les seves obres. La noia del barri fronterer amb Sants, que no va poder aprendre català a l'escola, va acabar donant classes de català al Prat de Llobregat dins el Pla de Normalització Lingüística i va acabar fent servir el teatre com a eina d'aprenentatge del català als seus alumnes, molts d'ells immigrants. I amb el seu Pigmalió Martí, amb el que s'havien conegut quan ell encara portava trenes, i van festejar durant 5 anys i van tenir 3 filles, van engegar un dels projectes més ambiciosos d'aquest país, el cicle de teatre de Cavallfort, les matinals del teatre per a nois i noies que es feien els diumenges al Romea. Jo, que em considero una nena de la generació Cavallfort, us puc dir que amb ells vaig descobrir que Shakespeare, Molière o Goldoni parlaven català. I la Núria, que havia aterrat en el món del teatre fent una suplència en el Palau de les Nacions de Montjuïc, va acabar fent teatre a la parròquia de Sant Medir. Pitarra, Pirandello, Oscar Wilde, la seva amiga Joana Raspall foren alguns dels autors que interpretà. I, esclar, els Pastorets de Folch i Torres, que se n'havia fet més de 40 representacions. Es va estrenar en el Teatre Santcugatenc l'any del mil·lenari Sota la capa del cel, dient allò de «El món s'acaba, el món s'acaba». Per sort, el món no es va acabar aquell 2002 i la Núria ha fet una profitosa estada entre nosaltres. La recordem en especial pels seus personatges de les lectures a la fresca, la somiadora Sebastiana del maniquí, la mare amb un fill entre la vida i la mort de 7 dones i un home sol, la senyoreta Felícia, aquella dona amb una mala salut de ferro, de l'auca rossinyoliana, l'àvia d'Antaviana, Núria, Múrria, dona de caràcter, dona tendra, dona intel·ligent, dona culta, dona estimada. Moltes felicitats per aquests 80. Ha estat un plaer per tots nosaltres compartir amb tu escenari i vida. Sí, jo demanaria que pugés la Junta de l'Associació Amics de Pedra i Sang, també que pugés el senyor Eduard Jané i el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Sant Cugat, el senyor Xavier Escura, perquè et volem fer entre tots plegats ui, com tu mires, un petit homenatge. Ja sobrem. Espera't un moment. Bueno, mira, posa'l de cá. És un dibuix que ha fet l'Adolf, és un dibuix. I hi ha un àlbum de fotografies que a darrere es pot signar i com que tots els que esteu aquí, molts dels que esteu aquí sou amics de la Núria, doncs us agrairíem que abans de sortir poséssiu la seva signatura en aquest àlbum que fa referència a totes les obres que ha participat a Sant Cugat. Eduard. Eduard, em sembla que tu tenies preparats uns versos, no? Eduard. Quant temps sense veure'ns. Però ara ja em repetiré perquè la Núria ja el coneix, aquest vers. Per la Núria Tubau, que aquest any en fa 80. Aquella noia riallera del mercat d'Hostafrancs, que tallava cancel·lada els petits i també els grans, va créixer enmig de la guerra.
però també de flors i cants, d'olor de barri i revetlla, de desitjos i esperances que l'anaven modelant. Després apareix l'amor, en forma d'home galant, i la primera fila. Alt i fort, al seu costat, com si fos quasi un gegant. Anys i anys de matrimoni, 3 filles, casa i, de fons, controlant el gran desori, el coquet de la cultura, voler saber més i més. Autodidacta total i catalana integral. Ensenya qui no en sap el català elemental. Escriu, puja a l'escenari i, quan convé, cada dia, fa de mestressa de casa, de mare, d'àvia, de guia, i tot li surt des de dintre d'un cos petit que no para. Quan arriba a Sant Cugat, de seguida fa forat. Participa a tot arreu, fa teatre, diu poesia i, quan pot, escriu en veu com l'ocell que canta el dia. Núria Tubau, tu que fas un país de 100 paraules i que inventes unes faules amb princeses i deeses, rep la nostra simpatia, amistat i el gran desig de seguir sent bons amics per molts anys i en companyia. Un momentet, que em sembla que el regidor de Cultura, en Xavier Escura, també et vol fer un obsequi institucional. Núria, per banda meva i de l'alcaldessa, de la Mercè, que hauria volgut avui ser aquí, li ha estat impossible, ja et va felicitar, però tot i així ella ha volgut unes paraules només, Núria, com a alcaldessa de Sant Cugat, fer-te arribar la meva felicitació pel teu aniversari i alhora donar-te les gràcies per tot el teu llegat. Jo també, per la meva banda, Núria, felicitar-te, agrair-te tot el que has fet tu aquí a Sant Cugat, com has estimat la ciutat, com t'hi vas integrar, com has participat del batec i per ser com ets, per la teva qualitat humana, per la teva qualitat artística i perquè gent com tu i com el Martí Olaya prestigieu la ciutat. De debò, moltes gràcies i per molts anys. Després de tot això jo no sé què dir, però voldria les ulleres que estic allà, perquè si no entra emocionada que estic. I havia preparat perquè llavors si no comences a enraonar i dius moltes tonteries o beneiteries i en canvi el que volies dir no ho has dit. Això és un comiat o no voleu, oi, que em jubili? Perquè... No són unes aquestes, però van bé aquestes, he tingut unes altres que van més bé. No us donaré gaire la llauna, però després de tot això la veritat és que dir només gràcies, què voleu que us digui? Jo que sóc xerraire m'heu deixat sense paraules. Dir gràcies, moltíssimes gràcies, em sembla que després de tot el que heu organitzat és molt poca cosa. Em considero una persona de sort. Tal vegada el ben nascut de Rebella de Sant Joan amb els primers focs de la nit hi té alguna cosa a veure. A part d'haver-me estat casat bastant jove, després d'un llarg festeig, tot ho he fet quan ja tenia les 3 noies i anaven a l'escola. Amb el grup de l'institució Montserrat, la meva escola, vaig començar a fer teatre. Era la més gran del grup. A la parròquia de Sant Madí em vaig fer un bon gruix d'obres també, a part d'una altra actriu que també estava frec de la meva edat, era també la més gran. I aquí quan vaig aterrar a Sant Cugat, fa 15 anys, fa 15 anys, de les actrius també sempre he estat la més gran.
però tothom m'ha acollit sempre molt bé perquè sou una gent acollidora aquí a Sant Cugat. Vull esmentar en aquests moments a unes persones que han fet possible que tirés endavant aquestes activitats. En primer lloc, el Martí, que em va esperonar a començar a escriure i més coses hauria fet si li hagués fet cas, com per exemple fer estudis superiors. Després el senyor Josep Planes, que dirigia el grup de Sant Madí i va creure en mi que no em coneixia ningú. I quan vaig venir a viure a la Bordeta, allà a Sant Madí, al barri de la Bordeta. En tercer lloc, la Dolors Viladesau, que em va fer confiança en diferents activitats. Dolors, tu ets pionera entre altres amics i amigues que han fet possible que ens trobem tan bé a Sant Cugat. I em sembla que ja n'hi ha prou. Gràcies a tots pel vostre escalf i acolliment en les diferents activitats que hem anat desenvolupant. Vull acabar amb una quarteta de l'obra de Josep Maria de Sagarra al final del monòleg del tercer acte de l'obra La Llúcia i la Ramoneta, que vaig tenir el privilegi de fer a Sant Madí en el paper de Llúcia. Aquesta obra s'havia estrenat al Teatre Català Novetats el dia 28 d'abril de 1928. Ja ho sé que sóc una miqueta boja. Em moriré i Déu m'hagi perdonat. Però el trosset que encara tinc de vida, de blau Nostre Senyor me l'ha pintat. Moltes gràcies per tot, moltíssimes gràcies. Us estimo. Ja ho heu vist, però tenia dit la Maria de Sau i el que he dit, no he dit de cansaladera perquè ja tothom em sembla que ho sap, però es veia reflectit, Ja us dic que podeu signar, ara baixarem aquest àlbum, podeu signar i que us esperem el dia 21 a la plaça de l'Om amb l'última de les lectures a la fresca dedicada a Galatea, a l'obra Galatea. Planes,